i entreu a passejar. Els seus passejos es tornen complicats amb la seva vareta. Tot està xupat. Hem fet molts amics, un gat, un pop i un ocell que fa. Així van començar les nostres aventures. Les aventures del mag Polilla! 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 Capítol 4. L'espectacle de màgia clàssica. Silenci! Que bonic seria. Ombra, passa'm lo de bufar i fer ampolles. Bombolles. Que bonic seria, que bonic seria, que bonic seria si tot en sortís bé. Llàstima que és un somni, llàstima que és un somni, llàstima que és un somni, al món del revés. Desperta, mag! Desperta! Oh, ja m'estic despertant, ja veig els colors. Quins colors? No, no t'estàs despertant. Vinga, amunt! Vinga, va. Que arribem tard a l'actuació! Oh! Ah! L'actuació! Oh no! L'actuació! Ara! Bon dia, quins somnis he tingut? Bon dia, bon dia. Ja estàs despert? T'he d'explicar una cosa. És que no trobo la vareta, no està per enlloc. L'he buscat i ja no ens dona temps de buscar-la. Hem de sortir, ho sento molt. No passa res, gosset. Des de quan ens ha importat no tenir la vareta? Farem un show de màgia clàssica. No sé el que és jo, això. Màgia clàssica, sí. Que tot el que fem té un truc i la gent no s'entera. És això, no? Corre, gos! L'actuació comença en menys de 5 minuts. Ja comença. Amb tots vostès, el mag Polilla i el seu gosset. Sushi, què fas aquí? Espero que ens facis quedar bé. Oh, ha tingut un bebè. Li direm mini sushi. No, gos. L'ha cagat. Ha cagat la vareta. Bueno, ara sí. Comencem amb la màgia, no? Quan ha crescut, gos, el teu cuc? Desapareix, ésser estrany. No, que desaparegui el cuc, no el gos. Correu! Se li
Alimenta de plastilina! Oh no! Tothom ha marxat. Quin desastre! Mac, Ara no, gosset. Gosset? On estàs, gosset? Estic somiant encara? aquí, a la teva butxaca. On hi ha la butxaca? Agafa el telèfon mòbil. Aló? Hola, em sents bé? Presta molta atenció. Et truco des del telèfon mòbil del Gustavo, el nostre veí, que viu amb la Elizabeth, que juga també als escacs, te'n recordes? Bueno, al gra. Ha passat algo fortíssim. Tens la vareta, no? Obre un portal i vine ara mateix! Sí, el sushi me l'ha cagat. Dic, me l'ha portat. Ara vai. Jo estava tan tranquil fent una relaxació quan va venir el gat aquest que no parava de moure la pota. No parava. Va destruir la paret de casa meva. Després va destruir les flors del meu jardí i va quedar-se fent un forat fins al fons del planeta. I així està la cosa, nois. Està bo, ho arreglarem tot. Però abans hem d'anar a buscar aquest gat abans de que destrueixi tot el món. Com que primer recuperar el gat? No veieu que l'Elisabet no en vol ni saber res d'aquest tema, que marxa? No podem viure així, home. No veieu que això és un desastre? Estem amb un forat a la paret. Sap molt de greu, Gustavo. Però tenim que anar a buscar el gat. Qui sap el que pot fer ara? Uf! Ai, perdona, Mac, perdona! Cuidao on xafes, també perquè és molt profund i pots caure. Vale, en compte, en compte. Doncs sí que és profund. Quan portem ja baixant? Si segur que hem arribat al fons del planeta. No, gosset, ja hem passat al fons del planeta i fa rato que estem pujant. A punt de sortir per l'altra banda. Mira, ja es veu la llum. Ah, què? Gosset, silenci. Sento les nostres veus, com si hi hagués un mag i un gos aquí a fora. Assoma't sense que ens veixin. Què? És tot al revés. M'estàs dutxant tu a mi? Ara que t'he acabat de dutxar, me'n vaig una estona a l'hort. M'encanta l'hort. És al revés. Tu mai aniries a l'hort. És tot al revés. Estem al món del revés. Què? Fi!